Benvingut i benvinguda al tutorial que us ensenyarà com fer busques avançades en la base de dades de la LBA, especialitzada en lingüística i disciplines relacionades amb les llengües i la literatura. Accedim a la base de dades i seleccionem Cerca avançada, que permet cercar els termes d'interès en una llista àmplia de camps, així com combinar diversos termes i camps amb els operadors booleans AND, OR, NOT. Des d'aquesta pantalla també podem limitar les cerques per tipus de font, tipologia documental, llengua o publicacions avaluades per experts. Vegem-ne un exemple. Escrivim German en qualsevol camp i Second Language Learning, entre cometes, perquè cerque aquesta frase exacta en el camp matèria. Restringim la cerca a les obres publicades els últims 3 anys i fem clic a cercar. Els resultats apareixen en una llista ordenada per rellevància. La LBA proporciona informació sobre els autors, mitjan el qual ha sigut publicat el document, accés al text complet, cites rebudes i nombre de referències de l'article. Podeu fer servir el tesaurus per a fer o completar les busques. El tesaurus és un llistat alfabètic de matèries o temes dels documents que inclou termes no acceptats i termes acceptats. Busquem Second Language Learning si selecciona i també marquem alguns termes específics que són d'interès. Fem clic a afegir i delimitem la cerca a articles de revista avaluats només per experts. A més, la LBA permet exportar els resultats de les busques. Primer, cal seleccionar els registres que es volen exportar i punxar en el botó totes les opcions per a guardar. Les opcions són diverses. Exportar directament a RefWorks. També es pot exportar com PDF o en format sols text. Si preferiu, podeu imprimir la cerca o enviar-la per correu electrònic. Finalment, podeu guardar les cerques per a tornar a fer-les en un altre moment, crear alertes a partir de les cerques fetes o obtenir l'enllaç de la cerca. Així acaba el tutorial de la busca avançada en la base de dades LBA. Gràcies per la vostra atenció.